Soc Estrella Ramon, de l'equip Estrella Ratón Pérez, molt contenta d'estar ara mateix aquí en Batros, disposada a fer una cosa que encara no havia fet, parlar-vos d'un llibre per a grans, Malanyet, de Pere Audí. L'autor, Pere Audí, treballa de mestre de primària i és historiador. Llavors, ell va començar a fer recerca i va estar fent recerca durant un bon grapat d'anys per escriure este altre llibre. Un llibre molt seriós, però molt amè de llegir, molt interessant, que es diu Cooperativistes, anarquistes i capellans al Priorat, 1910-1923. Fixeu-vos en la magnitud de l'obra. El cas és que mentre el Pere recercava i escorcollava per a elaborar este volum d'aquí, anava trobant moltes històries paral·leles, petits detalls, anècdotes, vides privades que no tenien cabuda en un llibre d'història, però que tanmateix en ell el feien pensar, el feien imaginar i li donaven una idea molt propera de com era la gent, què els preocupava, com vivien i com es desvivien en aquell temps a la seva comarca, la comarca on viu, al Priorat. Així que, a poquet, va començar a sorgir el que després seria Malanyet. Malanyet recull totes aquestes històries i anècdotes que us aniré deixant per aquí i per allà ampliacions sempre que alguna de les coses que us conte resulta que estigui basada en un cas real. I en tota aquesta informació, més molta imaginació per part d'ell, va crear tot este món, tota aquesta història. Cada capítol és un personatge. El que passa és que com que els personatges estan tots entrecreuats, teixint el que seria la vida en aquell moment al Malanyet, personatge a personatge us anireu enterant de totes les històries i assabentant de tot. La primera història és l'abstinència. Però no l'abstinència que penseu, l'abstinència és el nom d'una de les protagonistes, ja veieu quin nom, coses de l'època. L'abstinència ja de ben petita se li va veure que seria algo extraordinari. Ho dic perquè és que la seva àvia la portava en braços un dia de juliol que feia moltíssima calor i al passar per la vora d'un barranc l'àvia es va estimbar, va caure barranc avall i l'abstinència es va salvar miraculosament, segons uns, per sort, segons uns altres, a un esbarcer que hi havia allà a la vora. Clar, l'àvia va morir aquella dissortada tarda, la nena es va salvar. Això ja va donar molt, però que molt a parlar. Si voleu saber què va opinar el bisbe de Tortosa, què van opinar els de missa, què van opinar els ateus i els descreguts, doncs ja ho sabeu, caldrà llegir Malanyet abans que jo us ho vagi contant a poquet, que jo no us ho contaré pas tot. El cas és que l'abstinència va anar a escola i treballava molt bé, la mestra estava contentíssima d'ella. Fins un dia que la mestra va dir que per anar a costura calia comprar un llibre. L'abstinència ho va demanar a casa al seu pare i son pare li va dir que en aquella casa no hi havia un ral, ni per a llibres ni per a res. Així que l'endemà l'abstinència va deixar d'anar a escola, en gran pena de la seva mestra, i va començar a treballar al camp. Priorat, ja sabeu, uns vins excel·lents i moltes més coses, però els vins... I l'abstinència va començar a anar bremant. El que va passar és que l'abstinència bremant va ser morir d'èxit. Clar, l'abstinència era molt, però que molt bonica. Els bremadors no estaven per la feina, estaven per l'abstinència. Les venemadores no estaven per la feina, estaven empipades perquè els venemadors no els feien gens de cas amb elles i tots feien cas només a l'abstinència. L'encarregat de les vinyes anava tort, però tort, en tot aquell xou que se li havia muntat allà. Així que va anar a parlar amb l'amo i li va dir que allò amb l'abstinència pel mig se n'anava amb el borràs. L'amo va parlar amb la mestressa i la mestressa li va donar una solució fàcil. L'abstinència ja es veia que no feia per treballar les vinyes, home. Ves a parlar amb Doña Constància, viuda de Claveria, d'una de les millors cases de Falset, plaça Quartera. No l'aneu a buscar, a Doña Constància al Malanyet, que no la trobareu. Allí només hi havia els més pobres. El cas és que Doña Constància necessitava una noia que l'ajudés a casa. Perfecte, així es treien l'abstinència de damunt. Ai, l'amo de les vinyes va pensar que era una llàstima treure's l'abstinència de damunt. L'abstinència, més que fer per casa de la viuda de Claveria,
feia per al mas de les pomeres, però a veure qui era qui li dia a la seva dona, i a l'abstinència. S'ho va guardar ell, que vòries de senyor. I l'abstinència, un cop preguntada, va estar contentíssima. Li semblava molta millor feina servir a una de les millors cases de Falset que no pas ajomar-se de sol a les vinyes. Així que, en principi, tothom content. Si voleu saber què li va passar a l'abstinència a la casa de la senyora Claveria, si voleu saber què va anar passant a tots els personatges que van sortint, si voleu saber què va pensar el bisbe de Tortosa del miracle, de la no caiguda de l'abstinència, en fi, si voleu saber les coses ràpidament, caldrà llegir-les. Malanyet, animeu-vos. Si no, algunes, a poquet, jo vos les aniré contant. Fins al proper vídeo.